Un ambiente muy especial con la mejor música en directo. Tango en Diputación 94, Línea 1, Rocafort. Sala de fiestas tango.com, porque la vida es un baile. Ei, sí, a tu, que estàs a l'altre costat. Arriba a RKB Ràdio el teu nou programa magazín, A Cel Obert. Tots els dies, de dilluns a divendres, a partir de les 4 de la tarda, t'esperem. Posem veu a les entitats culturals i associatives del teu barri. Posem en valor també el comerç de proximitat. Comunicació, quilòmetre zero. Amb entrevistes, música i moltes, moltes més coses. Recorda, t'esperem tots els dies, de dilluns a divendres, de 4 a 5 de la tarda, des de RKB Ràdio a la 106.9 FM. Molt bona tarda des de la sintonia de la 106.9 FM Ràdio RKB. Comencem ara, quan passen dos minutets de les 4 de la tarda, en rigorós directe, al programa que des d'ahir us acompanya des de les 4 de la tarda i fins al punt de les 5. Una idea i projecte de la revista A Cel Obert i de la seva directora, Antònia Utrera. Antònia, molt bona tarda. Bona tarda a tothom. Bueno, avui estem aquí a l'estudi. Ahir vam inaugurar la biblioteca. Va ser un programa exitós. Bueno, avui estem aquí a l'estudi i molt bé, no? L'emoció continua. Va ser molt emocionant ahir per primer cop, no? Fer ràdio a cel obert, al barri on vam néixer també com a revista. I, bueno, i l'emoció continua avui perquè avui tenim un dia, un programa molt, molt interessant i molt, molt preciós per mi. Quina acollida per part de la Biblioteca Sant Antoni, per part de la gent que ens va acompanyar en aquest primer programa en directe. Quina bona acollida, no? Suposo que tornar a casa per fer néixer aquest programa de ràdio, que millor que això, no? Va ser fantàstic. Sí, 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 com a casa, com a casa. Com a casa. És que Sant Antoni per nosaltres, per la Cel Obert, és com a casa. I de bé, i quasi bé, tota la ciutat, perquè després de 10 anys d'editar revistes, és que on anem tenim molt bona rebuda i molt carinyo de part de les entitats culturals, associatives, els nostres anunciants, comerços, botigues de proximitat. A Cel Obert es posa a disposició de les entitats, dels barris i del comerç de proximitat. Posem en valor el comerç de proximitat. I entitats i clients que avui també ens visiten, perquè cal dir que avui tenim un programa força complet, perquè parlarem de projectes radars, parlarem també amb la gent d'Amics de la Gent Gran. Parlarem d'una botiga que s'enceta i que, a més, va fer la seva inauguració fa un parell de dies, Mobilitat Reduïda. I també parlarem amb Orpea i Salesa, Fundació Hope and Help, que també ens visitaran aquí a la ràdio, i l'empresa Vitalias G4T Group. Així que, què et sembla? Comencem ja? Vinga, comencem. Vinga. Pues nosaltres, quan passen ja 4 minuts de les 4 de la tarda, comencem a Cel Obert. Molt bona tarda, benvinguts, benvingudes. Des de fa 10 anys que la revista Cel Obert arriba puntualment més a més als diferents barris de la ciutat, oferint-vos informació de proximitat. Entitats culturals, associatives i comerços són els nostres protagonistes. Ara també a Ràdio Cel Obert, una selecció de les millors entrevistes les trobaràs a la revista del mes següent. Demana-la als comerços del teu voltant. I si vols més informació, contacta'ns a través de la web a celobert.com i a les nostres xarxes socials. Doncs en aquesta tarda, a Cel Obert Ràdio, tenim un programa dedicat tot al que és la gent gran. I comencem parlant de Projecte Radars amb la coordinadora Clara Costas. Clara, molt bona tarda, benvinguda. Hola, bona tarda. Què és el Projecte Radars? El Projecte Radars és una iniciativa comunitària liderada per serveis socials que el que cerca és detectar i prevenir situacions de risc entre les persones grans i lluitar contra la solitud no desitjada. Com funciona una miqueta? Com s'estableix? Doncs el funcionament del projecte sempre es desplega a partir de la creació d'una taula d'entitats, no? Llavors, per generar aquesta taula d'entitats, el que es fa és primer assignar un compromís de desenvolupament amb serveis socials i a partir d'aquí comença una època, bueno, un període de contacte amb totes les entitats, associacions, serveis, equipaments del barri, per poder generar aquests vincles, no? Generar una mica de xarxa, animar-los, presentar-los què és el projecte
i a partir d'aquí convidar-los a participar de la taula. En aquesta taula és on decidim una miqueta, sempre respectant aquests dos objectius que us he dit, la detecció i prevenció de riscos i la lluita a la solitud no volguda, com volem començar a abordar aquestes temàtiques en el barri. Llavors, en cada barri es fa en funció d'allò que tenim, no? De les entitats que participen, dels recursos disponibles i dels voluntaris també que tenim. Com estan recollint precisament aquests comerços, o com estan rebent, millor dit, aquests comerços, aquest projecte? Molt bé, la veritat és que ens trobem amb, per una banda, hi ha molta gent que ens diu que ja actuava de radars, no? Perquè, de fet, a radars no volem inventar res nou. El que volem és que torni a haver-hi una mirada sensible i respectuosa envers la gent gran, que tornem una mica a la vida de poble, no? Que si no veies a la senyora Paquita, en dos dies et preocupaves. Si veies que estan ara pitjor, també et preocupaves i miraves d'ajudar, no? El que ens passa una mica quan entrem a ciutat és que ens venen més aquesta idea de l'individualisme, de no ficar-te en la vida dels altres, i de vegades veiem coses que ens angoixen, però no saps què fer. No són tan greus com per trucar a la policia, però a tu et deixa un malestar. Potser comentes a casa amb la parella, amb la família, però aquí es quedava la cosa, no? Llavors, Radars apareix com un recurs al qual poden recórrer totes aquestes veïnes, persones veïnes o comerciants atents i que volen ajudar una miqueta les seves persones grans. Per tant, tenim dues reaccions. Una, no m'havia plantejat, està molt bé, us trucaré. L'altra és, jo això ja ho feia amb els meus veïns, fantàstic que ho tinguem institucionalitzat. No? És a dir, que conforme estàs parlant, és tant els comerços com la gent del veïnat que tenen en aquell moment, no? Els veïns com poden adreçar-se al projecte Radars? És a dir, per exemple, si troben que potser pues, la seva veïna durant dos dies o tres no ha dit absolutament res, on poden contactar o com ho poden fer? Tenim un número de telèfon que és obert a tota la ciutadania i que és la centraleta de serveis socials. Quan truquin aquest número, que diguin que refereixin a Radars, ja ens ho faran arribar. És el 93 619 73 11. I si no, per altra banda, tenim un email del programa que és radarsgentgran@bcn.cat. La veritat és que el projecte és força original i com molt acollidor precisament per la gent gran, per aquesta tercera edat que estan soles la majoria de vegades i que tenen uns períodes de solitud molt llargs, no? Perquè pràcticament heu vist que la gent està sola pràcticament una setmana, dues setmanes, o que potser viuen soles, no? O que... Clar, això ens ho trobem. Tinguem en compte una cosa. La solitud no és exclusiva de la gent gran. Tothom pot patir solitud. I de fet hi ha hagut com una espècie d'auge d'aquest tema en els darrers mesos, en el darrer any, a veure que a Anglaterra es va crear un Ministeri de la Solitud adreçat a totes les persones, però sí que és cert, no és una situació exclusiva de la gent gran. Però vulguis que no, quan ets jove estàs obligat a anar a l'escola, quan estàs en aquesta edat mitja estàs obligat a anar a treballar i encara que no siguin relacions prou satisfactòries, sí que estàs més comunicat amb el dia a dia, no? Que és el que ens passa amb quan arribem a la tercera edat. Que derivat de les pèrdues que anem patint, que ja pot ser la pèrdua de la feina, no? La finalització de la feina, sí. La pèrdua de la parella, la pèrdua de mobilitat, la pèrdua de visió, tenim un conjunt de pèrdues en el nostre dia que acaben afavorint que a poc ens anem desconnectant de la societat, no? I pot aparèixer aquesta solitud. Sempre diem, hi ha solituds desitjades, no? Hi ha gent que està molt contenta vivint sol i que quan vol es relaciona i quan no pues, té la seva vida autònoma, i en altres solituds no desitjades, que són les que abordem en el marc de Radars. I en aquest sentit sí que m'agradaria remarcar el fet de que no ens adrecem simplement a gent que viu sola, que hi ha molta gent que viu sola. Una quarta part dels majors de 65 anys a Barcelona viuen sols, que són pràcticament una tercera part dels majors de 75 anys, i és una dada que arriba gairebé al 38%, 40, 45, depèn del barri, en els majors de 85 anys. Això es pot indicar solitud o ens pot indicar també fragilitat, no? Situacions que, bueno, que si passa alguna cosa, doncs potser no hi hagi algú que estigui atent. Però, per una altra banda, tenim molta gent que potser viu amb els seus fills, que potser viu amb els seus nets, però que igualment es sent sola. No? Perquè no té la parella, no té els amics, l'amiga doncs, potser va tenir una embòlia, l'altra amiga està en una residència i realment a tu qui t'omple la vida? O sigui, encara que visquis amb la teva mare o visquis amb el teu fill, que ja és un bon complement, qui t'omple el teu dia a dia és la gent que comparteix els teus interessos i amb qui pots fer activitats conjuntes. No? Llavors, el projecte Radars no s'adreça només a persones que viuen soles, sinó a tota aquella persona que es senti sola, ho visqui o no. D'acord. Interessant el projecte Radars, no, Antònia? I tant. Penso, Clara, que avui el tema és gent gran i gent gran té moltes variables, però jo crec que avui el tema és la soledat. I, bueno, penso que és fantàstic el que esteu fent i molta gent que jo he comentat, mira, demà tenim programa, tenim projecte Radars,
i explicava el que era, deia, ah, doncs que magnífic, tothom li sembla meravellós i molta gent no ho coneix. Mm. Llavors, bueno, aquí estem donant una mica de suport en aquest sentit per fer difusió d'una cosa tan important i a veure com es pot solucionar o donar resposta a un tema cada vegada més gran. Sí. Quanta gent tenim en aquest moment a Catalunya que visqui sola, gent gran que visqui sola? A Catalunya no me'n recordo dels números. Sé que la xifra és una mica inferior a la de Barcelona. I Barcelona, ja us he dit, 25% de les majors de 65 anys, 32% dels majors de 75 anys. Catalunya crec que és una mica inferior, però no les tinc en ment. Sí, les tinc en paper, però no les tinc en ment. Dir-vos que a nivell de Barcelona nosaltres no estem implantats a tota Barcelona. És un projecte que ve a demanda o de serveis socials o de la població, no? Els consells de gent gran o les associacions del barri, i estem a 42 barris de la ciutat. El projecte va néixer fa 10 anys com a Celobert, no? Som coetanis. Som coetanis. Va néixer al Camp d'en Grassot i Vila de Gràcia. Gràcia va estar uns quants anys només concernit en aquest territori. A partir d'aquí ha anat creixent, no? I s'ha anat expandint. Actualment estem en els 10 districtes, però si hi ha 73 barris a Barcelona, estem a 42, o sigui, és la meitat. I, per exemple, altres àrees de Tarragona, Lleida, Girona, arribarà aquest projecte? Teniu una miqueta el futur encaminat a que això precisament s'extengui o s'expandeixi? Com us comento, això va a petició, no?, de cada un dels territoris o ciutats. Sí. Radars com ho tenim muntat és de l'Ajuntament de Barcelona. Ara, tota la metodologia, tot el sistema de treball, tots els procediments i protocols estan basats en el Creative Commons, el que vol dir que si una ciutat s'apropa a nosaltres i li interessa el projecte i vol signar un conveni que ens permeti garantir que vol el nom de Radars per fer complir els dos objectius de Radars, que no ens desviarem d'això, nosaltres facilitem tota la metodologia i els ajudem a implantar-ho. I tenim, doncs, Arenys de Mar, Elis de Mur, diferents ciutats. Tenim 7 ciutats de Radars. Ara Tarragona ens ha reunit fa poc, el que precisament em preguntaves, vam tenir reunió fa un parell de setmanes, i això, doncs, va sorgir una iniciativa pròpia. Aquest programa que està tan vinculat amb el comerç de proximitat, teniu relació directa amb els eixos comercials? Sí. Com ho feu? El mateix, és quan comencem a treballar en territori, fem un mapa d'actors i agents rellevants i veiem qui és i els contactem i intentem que vinguin a les taules. Llavors, el grau de participació no és el mateix segons el barri, hi ha eixos més implicats, altres que menys, però en general són uns grans socis. Hi ha alguns que sempre estan a les taules, altres que per l'horari en què es pugui fer no hi són tant, però participen. Clar, nosaltres, en l'objectiu final de Radars és vincular la gent de nou al territori. I això ho fem a través de la generació d'activitats, que aquestes activitats es fan en els equipaments o serveis més representatius del territori, allà on la gent gran pugui anar després sola, no? Doncs a un casal, un centre cívic, una biblioteca, els hi presentem, els facilitem això, i sempre fem que hi hagi una mica de pica-pica, de menjar, perquè és l'atractiu, no? Que les activitats són gratuïtes i que hi ha menjar. I en aquest punt ens ajuden molt els eixos comercials, també, a l'hora de muntar les activitats. I facilitar-nos el contacte amb tots els comerços, que puguem participar en les juntes que es fan i presentar el projecte, i ens ajuden a les adhesions. Doncs projecte Radars, avui aquesta tarda amb Clara Costa, la coordinadora. Ja saben que si volen trucar hi ha un telèfon al 936-197-311. Repeteixo, 936-197-311. Doncs Clara Costa, moltíssimes gràcies per apropar-nos a aquest projecte avui aquí a l'especial dedicat a la gent gran. Que vagi molt bé i fins la propera. Gràcies. I nosaltres continuem amb més cosetes aquí a Cel Obert. A Cel Obert, 106.9. I continuem parlant ara d'Orpea, perquè ens visita fins aquí la seva directora, Matilde Puig. Matilde, molt bona tarda. No? Sí? Vale. Pues continuem, com dèiem, avui en l'especial dedicat a la gent gran.
Continuem amb Fundació Hope and Help, perquè ens visita la seva directora gerent, Anna Faura. Molt bona tarda, què tal, com estàs? Molt bona tarda. Aquí una miqueta dedicat a l'especial de la gent gran i mare meva. Bueno, escolta'm, a què es dediqueu la vostra fundació? M'agradaria que ens expliquessis una miqueta a l'objecte de la vostra fundació. Aviam, la nostra fundació, per començar, és nou nata, estem al quilòmetre zero. O sigui, ens queda molt per aprendre, molt per recórrer. Llavors, bueno, encara estem en aquesta fase d'aprenentatge, no? Però la il·lusió és la que ens fa tirar endavant. Llavors, la nostra fita és la d'evitar la solitud de la gent gran i l'abandonament de les seves mascotes. És sabut dels beneficis que donen els animals a la gent gran i hi ha moltíssima gent gran que té una mascota. Sí. Però arriba un moment en què aquesta mascota, pel motiu que sigui, perquè tenen manca de mobilitat, els hi manca, o sigui, falla la visió, llavors aquest animal passa a ser un problema més que un benefici a ulls de serveis socials o de la família o de veïns inclús. No? Llavors el que volem evitar és que aquesta mascota sigui separada de la persona gran pel fet de que ja no és un benefici, és un problema. Imaginem una senyora que porta convisquent amb la seva mascota, no sé, porta 8-10 anys amb la seva mascota, que ho és tot, se l'estima moltíssim, no es vol separar d'ella, però, clar, pels motius que he comentat abans, igual no pot tenir cura d'aquesta mascota, arriba la família o els serveis socials i diuen que aquesta mascota és un problema, l'hem de treure d'aquí, perquè clar, si no, o embruta la casa, o deixa pèls, o no està ben atès l'animal, i això no pot ser. Clar, perquè cal dir que les persones grans, per atendre les mascotes, han de tenir precisament molta cura, molt de cuidado. No? Exactament, si la volen tenir ben atesa. Sí, llavors, clar, per ells potser no és el principal problema. O sigui, la gent gran té una mascota, els hi fa companyia, el simple fet de tenir un animal que et faci companyia, que doni un escalfor, que estigui amb tu, ja és un motiu per tenir aquest animal a casa. Però, clar, quan comencen a que, ai, que deixa molt pèl, o que mira, ara es fa pipis i caques a casa sí. I no ho neteja, perquè no ho veu o no ho detecta. Clar, aquest animal ja no és un benefici a vistes de la gent de fora. Clar. Llavors, clar, què fan? Agafen aquesta mascota, la porten a una gossera, clar, què passa? La persona gran es queda sola, li arrenca una part seva, llavors... Sí, perquè... pateixen aquest abandonament, a la exactament, més, es queden sí, encara més soles. Són, no? Clar, el projecte aquest, de fet, es diu Vella, Vella Ànima, perquè, de fet, o sigui, són vella de maca, sí. Vella de persona gran i ànima, perquè tots dos tenen ànima, tant la persona com l'animal. Llavors tenen molt a donar-se i volem evitar això, de que s'hagin de separar. Llavors nosaltres tindrem cura d'aquesta mascota, de que estigui ben atesa, de que es tregui al carrer els cops que faci falta, perquè ningú ho vegi com un problema i entregui tot el benefici que un animal pot donar a una persona gran. I llavors, per exemple, el seu propietari o la seva propietària pot anar a veure la mascota que vosaltres agafeu, sí, potser? Sí, de fet... I que la pugui anar a veure, precisament sí. Per no patir aquesta sensació com d'abandonament, no? Sí. De dol. Aviam, de fet, la idea és tenir cura a domicili d'aquesta persona. O sigui, si aquesta persona té aquest animal a casa, evidentment, sí. Nosaltres anirem a casa d'aquesta persona... Tindrem cura animal, si s'ha de portar al veterinari es portarà al veterinari, si s'ha de treure al carrer es treu al carrer. Tindrem cura de que vagi a la perruqueria, treure's els nusos i no perdi tant de pèl. O sigui, tot el que es pugui ser un problema, nosaltres li volem donar solució perquè la convivència sigui perfecta. Val? Llavors, hi ha l'altra opció, que és la gent gran que no té una mascota i voldria tenir-la. Perquè bueno, no s'atreveix a tenir-ne una perquè pensa, i què serà d'aquesta mascota quan jo falti? Clar, ja... perquè molta gent s'ho planteja, no? De sí, dir, els animals poden viure, potser, millor més que els seus propietaris. Exacte, no? Llavors, clar, els fa por i diuen, no, clar, i què serà d'aquesta pobra ànima quan jo falti? Doncs llavors el que nosaltres volem és oferir, buscar un perfil adequat per cada persona i oferir un animal que està en una gossera i que desitja tenir una casa on la cullin una altra vegada, on l'escalfor que vol, i llavors o sigui, estem beneficiant una altra vegada a dos ànimes, a la persona clar. I a l'animal. Llavors, es fa una micleta de triangle, no? Perquè és la gent gran, que són persones vulnerables, i també amb l'animal, amb el gosset o el gatet, vull dir, amb la mascota. No? Sí. És un triangle que surten al final beneficiats tots tres. No? Sí, de fet, el triangle falta una peça, que és tenim a la persona gran, tenim sí. A la mascota, però falta la gent que cuidarà d'aquestes mascotes, que en un principi volem que siguin persones en risc d'exclusió social, persones que no tenen accés a una feina, que tenen que mantenir una família i no poden
Llavors nosaltres volem donar aquesta feina perquè puguin també ser insertats una miqueta en una altra vegada a la societat, que trobin una motivació i a més una motivació crec que és molt maca. La veritat és que sí, perquè sí. Nosaltres així estan ocupats, no? I tenen una estona, exacte, com a mínim, que estan ocupats, no? Uh-huh. Has vingut acompanyada amb Luz Mila, sí, que imagino que també... Bona tarda, Luz, què tal? Benvinguda aquí a la ràdio. Bueno, pues imagino que tiene ya un poquito de experiencia con el tema de las mascotas y precisamente en estos acompañamientos quizá, ¿no? Aquí en la fundación. Sí, nos vamos a dedicar a esto, a ayudar a la gente, para que la gente grande, para que puede estar contenta y no llega a separarse con su animal. Y nos vamos a cuidar a toda costa que podemos y más a cuidar al animal. Y también la persona grande, porque... Es muy importante para que ellos sientan bien y con sentimientos y no pierde este vínculo con animal y puede estar siempre contento y feliz. Sí, porque qué importante es para la gente gran precisamente tener una mascota que les hace compañía todos los días, que a lo mejor son gente que viven solas, ¿no? Y que la única compañía que tienen es la seva mascota y que si para X o para B, por ejemplo, la anda... Pues això, el que comentaves justament, no? Que no és a lo mejor viable, que causa pues, problemes o passear-los o ir-los al veterinari i ells no poden, no? Que important és que hi hagi la fundació i que podeu ajudar en aquest sentit pues, a totes aquestes persones que estan en aquesta situació. Que per cert, la gent que ens estigui escoltant, on esteu ubicats? D'on estàs la fundació? La fundació té l'oficina, que és la Rambla de Catalunya. Uh-huh. Però si vol qualsevol informació, en un principi, de moment, és a través de la pàgina web, vale. Que és fundacionhopeandhelp.com. D'acord. I llavors, a l'horari, a partir d'aquí, si volen venir, que truquin abans una miqueta... Sí, de fet, estem de 8 a 2, de 4 a 7, estem indefinidament, de fet, perquè el telèfon és el meu i jo estaré oberta a qualsevol persona que em vulgui consultar i estarem encantats de poder atendre qualsevol cas. Doncs recordin, Fundació Hope and Help, aquí a la Rambla Catalunya, i recordin, ja la pàgina web per una miqueta més d'informació. I el telèfon? El telèfon en principi és el 93-211-1093. Uh-huh. 93-211-1093. Doncs ho tornem a repetir, 93-211-1093, si volen posar-se en contacte amb Fundació Hope and Help. Doncs, Anna Faura i Luz Mila, moltíssimes gràcies per estar aquí aquesta tarda i fer-nos doncs, una miqueta de, precisament, suport en aquesta tarda a l'especial dedicat a la gent gran, justament de la revista A Cel Obert. Nosaltres hem de marxar a una petita pausa publicitària, però tornem ara mateix. Fins ara.
al teu voltant. I si vols més informació, contacta'ns a través de la web a celobert.com i a les nostres xarxes socials. Mancant dos minutets perquè siguin les 4:30 de la tarda i estem aquí en directe en el programa A Cel Obert. Ja sabeu que us acompanyem tots els dies de dilluns a divendres de 4 a 5 de la tarda des de la 106.9 FM RKB Ràdio. I continuem avui en l'especial dedicat a la gent gran A Cel Obert Ràdio. I és hora ara de donar la benvinguda i de saludar a Matilde Puig, directora de l'establiment Orpea. Molt bona tarda i benvinguda aquí a la ràdio. Bona tarda, moltes gràcies. Bona tarda. Què són les residències Orpea? Les residències Orpea són residències, són domicilis, són el segon domicili per als nostres grans. Intentem que sigui casa seva i que no sigui com el concepte que es tenia abans d'una residència freda, sinó que sigui la seva casa, que tinguin el seu espai, que tinguin la seva habitació, amb les seves coses i fins i tot enganxant una mica amb la persona que havia abans les seves mascotes, perquè nosaltres deixem que vinguin les seves mascotes amb ells a la casa. Sí, que això és important i cal dir, Antònia, que justament en la primera part del programa, quan la gent gran té mascotes i s'han d'anar a intervencions quirúrgiques molts cops, no volen anar justament o volen retardar el màxim possible aquestes operacions perquè no tenen amb qui deixar les mascotes. I també passa que no volen mascota, encara que les que volen mascota no acaben de tenir-ne una, justament perquè si l'han d'operar o han de deixar al domicili, no saben què fer amb aquestes mascotes. Llavors, la fundació que ha vingut, que acabem de parlar amb elles, doncs és una solució molt important, no? Amb aquest problema. Doncs, quin seria, per exemple, les residències, justament el model d'atenció als usuaris? Nosaltres a la residència Orpea el que diferenciem molt és l'estat de salut i l'estat de dependència de la persona. Per això el que tenim, diferenciem les unitats de vida. No li diem plantes, com a altres llocs, li diem unitats de vida. Cada persona viu a la seva unitat de vida, amb unes cures i unes mides per cobrir les seves necessitats, totalment adequades a la seva dependència i a les seves necessitats. Per això tenim un equip interdisciplinar que el que fa és una valoració de la persona i fa un projecte de vida, que aquest projecte de vida es consensua amb la persona, si és autònoma, i amb els familiars o tutors, si la persona no és autònoma o està incapacitada, per tal de donar-li les cures, cobrir les seves necessitats de la manera més semblant a quan era a casa. O sigui, que s'assemblin el màxim possible del seu domicili a quan estan amb vosaltres a la seva vida anterior. No? Ens importa molt el que han treballat, com ho han treballat, que els ha agradat fer-te la vida. Són centres oberts, que les famílies puguin venir, compartir amb ells tots els espais, tots els dies i totes les hores del dia. Sempre estan oberts per la família. És casa seva. Al final és una segona casa. Casa una seva. Una segona residència. Una segona casa. Una segona casa. La seva llar. Això de que un familiar pugui anar a veure en qualsevol moment, això és molt important. En el moment de vida que tenim ara, que tothom treballem tantes hores i que tothom tenim uns horaris molt cafres, per dir-ho d'una manera molt... Sí, o molt anàrguics, depèn de com. Totalment. És molt important que els centres, no? Que casa seva. Ells anirien a veure els pares a qualsevol hora, no? Doncs això és casa seva, casa dels pares, casa dels familiars també, no? I que puguin gaudir d'aquest espai. Hi ha una diferència que m'ha cridat moltíssim l'atenció quan llegiu una miqueta el tema de les vostres residències, i és que teniu cuina pròpia i xefs propis. Sí. Cocina pròpia, xefs propis. Mira quin luxe, que bé, no? Això és un benefici, no? És un benefici perquè ens podem apropar una mica més els gustos dels usuaris, dels residents. Al final es tracta d'intentar mantenir una cuina més propera al que fèiem a casa, tenint en compte que són grans col·lectivitats. No podem fer coses que no podem sortir i que sanitat no es deixi, no? Però sí que podem intentar fer un menjar més casolà i, sobretot, que els nostres xefs
estan a dalt, a les unitats amb ells, i sent, estan escoltant les coses que els demanen. I això del menjar... mira, t'ho diré exactament perquè m'ha cridat molt l'atenció també. Comida texturitzada. Correcte. Què significa, més o menys? Per tal de poder donar servei a les persones que tenen o problemes de mastegació o problemes d'englutir, sí. Fem una textura especialitzada, que és una textura modificada, que no és un líquid, però tampoc és un sòlid. Sembla, perquè us feu una idea, el iogurt en forma de mus, vale? Perquè més o menys feu una idea física. I el que fem és que primer texturitzem la proteïna, que és la part més important de la dieta d'una persona, no només de la persona gran, també de nosaltres, sobretot a les persones grans. Texturitzem el plat de la proteïna, de tal manera que per ells és molt fàcil de passar, tant si tenen problemes de mastegar o problemes d'englutir, prenen primer la proteïna, ja sabem que estan nutrits, i a continuació, si ho desitgen, si volen, prenen el plat de fruita, de verdura, de pasta, del que sigui, en forma de crema. No fem la típica papilla d'abans que es feia tot barrejat, perquè a més la persona a determinades edats pot tenir problemes de gana, no té tanta gana, ens assegurem que primi la proteïna. A banda de les residències, també teniu apartaments amb diferents serveis, no? Aquesta és una altra opció, no? Una altra oferta. Una altra oferta. Nosaltres aquí a Barcelona, el centre europeu que té apartaments, és precisament el que porto jo, Ciutat Diagonal. Tenim apartaments que són destinats a persones totalment autònomes i que poden agafar, contractar serveis a mida que van necessitant o que pensen que poden necessitar. Cada cosa va per separat. Pot ser neteja, pot ser bugaderia, pot ser restauració, pot ser rehabilitació... És a dir, són serveis totalment a mida i ells van agafant o deixant. És com si fos un pack que pot anar creixent o pot anar disminuint a mida que van les seves necessitats canviant. També teniu, dintre de les vostres residències, diferents programes d'activitats, no? Que són intergeneracionals, també feu excursions. M'agradaria que ens expliquessis una miqueta les diferents activitats que tenen. No? Els intergeneracionals generalment les treballem en col·legis del voltant d'on són les residències, perquè sí que s'ha demostrat que la interacció entre nens i gent gran beneficia a tots dos grups. En alguns col·legis fa anys que estem treballant en cursos, ja tenen tutors especialitzats només en venir a fer la visita, fan una o dues visites setmanals, tenen com tutoritzat, nens tenen tutoritzats a persones més grans, comparteixen moments, comparteixen festes, els invitem a les nostres festes, i el que fan és compartir estones, explicar-se coses, llegir, compartir moments i diferents experiències que uns i els altres han tingut. Que important és poder socialitzar-se amb tots, amb la família, amb els amics i amb diferents... I amb gent de diferents edats. Per això va començar tot el tema intergeneracional. Molt bé. També tenen teràpies adaptades per les persones que tenen una certa dependència, no? També hi ha aquest altre apartat, no? Sí, nosaltres les teràpies les dirigim igual que les cures, els cuidados, els dirigim una mica a cobrir les necessitats que cada persona té. Quan fem aquestes valoracions interdisciplinars, observem si la persona necessita estimulació cognitiva, estimulació psicomotricitat, estimulació física o estimulació dels sentits. Tenim teràpies com pot ser la Schnoezelen, que és una teràpia sensitiva, reminiscència dirigida a les persones amb Alzheimer i demències per intentar posar en primer pla els records antics, teràpies en animals, tenim teràpies en gossos, teràpies de tipus físic, psíquic, de sentits, no em sortia, perdó. De sentits, sí. De tota mena. Al final es tracta d'intentar aconseguir estimular en cada moment fins al màxim. Podem dir que residències Orpea és un altre concepte en residències per la tercera edat. Intentem estar al màxim a sobre i que les persones siguin, bueno, el plus. Volem donar aquesta diferenciació. Per la gent que ens estigui escoltant, un telèfon aquí a adreçar-se perquè puguin tenir més informació i perquè puguin ampliar una miqueta tot el que avui hem dit aquí. 91 sí? 426 sí? 09
52 és el telèfon de la nostra central, que està a Madrid, i des d'allà dirigiran a qualsevol dels centres més proper al seu domicili o a les seves necessitats. Hi ha persones que estan a Saragossa però volen anar a València. Ah, ja, d'acord. Aleshores, sí, llavors... centralitzem i dirigim des d'allà. Ah, repetim el telèfon, el 91-426-09-52. Doncs, Matilde Puig, moltíssimes gràcies per estar aquí avui en directe en el nostre programa. Que vagi molt bé i fins a propera. Moltes gràcies. Gràcies. Escolubert, 106.9 FM. I continuem des de la sintonia de la 106.9 FM, avui, com dèiem, dedicat a persones de la tercera edat. Hi ha una botiga justament aquí a Barcelona que volen millorar la qualitat de vida de les persones amb discapacitat funcional i també a les seves famílies. Es tracta de MR, Mobilitat Reduïda, i estem parlant amb el seu propietari, que el tenim a l'altra línia del telèfon, Juan Guzmán. Joan, molt bona tarda. Hola, molt bona tarda. Què tal, com està? Sí, molt bé. Fa molt poquet que van obrir la botiga justament aquí a Barcelona, no? Nosotros inauguramos el día 15. Ayer fue el primer día que iniciamos nuestra actividad aquí en Barcelona. Sí. Ajá. Para la gente que nos está escuchando, ¿qué significa MR, Solución Integral? A ver, nosotros hemos creado una empresa que... vendemos y alquilamos y rehabilitamos viviendas para personas con movilidad reducida y personas dependientes y personas mayores. Uh-huh. Es una empresa de venta y alquiler y de rehabilitación de viviendas y de entornos. Uh-huh. O sea, digamos que son viviendas de venta y alquiler, pero adaptadas precisamente para estas personas que tienen una discapacidad funcional, ¿no? Personas con discapacidad funcional de diversa índole y sí. También personas mayores que en este momento pues se ven con la dificultad de encontrar una vivienda sí. En la cual esté accesible para movilidad reducida, tanto como comento, personas mayores como personas con diferentes discapacidades funcionales, tanto físicas como psíquicas, como sensoriales, como visuales. Ajá. Quieren garantizar, de hecho, el acceso universal de las personas con movilidad reducida a una vivienda digna, además de acompañar a los clientes y a sus familias en un proceso de búsqueda, ¿no? Que muchas veces puede resultar frustrante por este desconocimiento, ¿no? Tanto de los mismos afectados como también de muchos profesionales inmobiliarios hoy en día que realmente uno no piensa, ¿no? Cuando hasta que no tiene una persona de estas características, ¿no? Sí, mira, nosotros nos queremos diferenciar de un inmobiliaria tradicional. Nosotros solo vendemos, alquilamos sí. Y damos servicio a personas que tengan una discapacidad o que tengan un problema de movilidad. Sí. Nuestras viviendas no entramos en la venta o compra la venta o alquiler de todo tipo de viviendas, sino solo y exclusivamente la búsqueda o para las personas que tengan un problema de movilidad, de accesibilidad, de adaptación de la vivienda sí. Y no solo la adaptación de una vivienda digamos por normativa, sino específico a la persona concreta que tenga esa discapacidad. Ya puede tener una minusvalía degenerativa, tipo esclerosis múltiple, tipo ELA, o personas, por ejemplo, que tienen una lesión traumática, puede ser una paraplegia o puede ser una tetraplegia. Tipo personas mayores que, pues en este caso, pues tienen un Alzheimer, van degenerando en una situación hacia la silla de ruedas y necesitan una serie de adaptaciones que en este momento no se habían previsto en su vivienda y se puede hacer una reforma o, en ese caso, un cambio o alquiler de nueva vivienda. ¿Qué otros servicios, aparte del que acaba de comentar, ofrecen a los diferentes clientes? Es decir, en ocio, viajes adaptados, ¿no? Que hemos creado aquí en el barrio de las Corts, en la calle María Barrientos número 15, sí. Incorporamos una serie de servicios
que van dirigidos, primero, unas para solventar el tema de vivienda, todo el aspecto que puede ser el aspecto jurídico, el aspecto de mediación con respecto a la posible mediación de, ante el presidente de la mancomunidad, comunidad, ante la administración, sobre adaptaciones de las zonas comunitarias o las zonas de accesos o los ascensores, etcétera, o zonas comunes que el usuario propietario de una vivienda que ya la tiene pues pueda solventar de forma rápida pues estos problemas sobrevenidos que en un momento dado no tenía, pero que en aquel edificio se puedan revisar y que la legislación pues le permita hacerlo. Puede ser una mediación, puede ser lamentablemente a veces pues un juicio para que estos derechos pues se cumplan en su propia vivienda, en su propia comunidad o etcétera. Ajá. Luego también hay una serie de aspectos legales, otros aspectos legales relacionados con la vivienda o relacionados pues con la vejez, pues, relacionados con diferentes aspectos familiares que a nivel jurídico se pueden asesorar. Uh-huh. Luego también otros aspectos como pueden ser el asesoramiento arquitectónico para la supresión de las propias barreras, tanto sea a nivel comunitario, a nivel particular en su propia vivienda o a nivel del entorno físico que tenga pues esta comunidad o en su propia casa o en su propio piso. Uh-huh. La apertura de este establecimiento es pionero aquí en Barcelona, ¿no? Es pionero no solo en Barcelona, sino a nivel estatal. Es el primero que se hace, es una idea que viene ya contemplada, pensada desde hace años, y es un proyecto pionero aquí en Barcelona, es el primero que se sí. monta, y en este caso pues queremos dar servicio a Barcelona y alrededores, y en el futuro, si todo va bien, pues quizá nos iríamos a otras ciudades de Barcelona. Muy bien, recordamos que están en la calle María Barrientos número 7 y que tienen un mail a disposición que es info@mrservicios.es y un teléfono al que poder llamar, ¿no? Sí, el teléfono es el 93-655-2524. Sí. Y una página web en ese caso que también es mrmovilidadreducida.com, en la cual, pues, si nos llaman o nos visitan en nuestra sede, pues le podremos dar encantado cualquier tipo de información complementaria al servicio que prestamos. Pues, señor Juan Guzmán, muchísimas gracias por entrar en directo aquí en el programa. Recordamos, RR Movilidad Reducida, en la calle María Barrientos, número 7. Pues, como decía, muchísimas gracias por atender aquí a los micrófonos de RKB Radio. Que vaya muy bien, suerte y éxitos. Y hasta la próxima. Muchísimas gracias. Gracias a vosotros. Gracias. Buenas tardes. Y nosotros seguimos. Estàs escoltant a cel obert. I continuem en aquesta tarda, en aquests ja, bueno, la recta final quasi ben bé perquè ens queden 10 minutets, justament fent una entrevista a amics de la gent gran. Comencem saludant aquesta tarda a Maria Cros. Molt bona tarda, Maria. Hola, bona tarda. Què tal, com estàs? Bé, encantada de poder estar aquí. I a la senyora Conxita, que és usuària d'Amics de la gent gran. Molt bona tarda. Ja 4 o 5 anys, molt bé. Sí. Bona tarda. Bona tarda. Benvingudes, totes dues aquí avui a l'emissora, que esteu còmodes, més sí, o menys? Sí, sí. Sí. Bueno, doncs justament, amics de la gent gran, m'agradaria que comencessis definir, Maria, una miqueta què és exactament sí. aquest projecte. Bueno, Amics de la gent gran, Amics de la gent gran ja té un recorregut de 31 anys, és una ONG que lluita contra la soledat no desitjada de les persones grans i també vol sensibilitzar la societat per desestigmatitzar aquesta invisibilitat de la gent gran. Uh-huh. La ONG forma part d'una federació internacional de Les Petits Frères des Pauvres de França sí. i tenim presència a 10 països internacionals. Però bueno, aquí bàsicament a Catalunya
tenim 15 delegacions, estem a tot arreu de Catalunya i bueno, donem el servei a les persones grans que ens necessiten. I avui la persona gran, que justament ha vingut per parlar justament del programa, és la senyora Conxita, que com se sentia en la seva vida, Conxita, abans una miqueta de formar part d'aquest programa? Miri, aquest programa és un programa que la gent tindríem que fer una mica més de consciència i tota aquesta gent que no té d'on emplear el seu temps lo podia donar aquí a la gent gran. Perquè fan un treball con nosaltres molt, molt agradable, ens sentim molt acollides, molt respectades, molt de tot. I li diria una cosa, que no són dones ni homes els que ens assisten, són àngels. Àngels, Déu-n'hi-do, eh? És bonic escoltar aquesta paraula. Sí. A més, feia ara temps que no l'escoltava. Sí, la veritat és que sí. Com ha canviat la seva vida, llavors? Bastant, perquè, además, com te dan uns consells tan macos i tan bons, a lo mejor estàs molt trista. Com jo, que he perdut la meva filla i el meu marit no fa molt de temps. Carai, ho sento, Conxita. Bueno. Vols una miqueta d'aigua? No, lo tinc aquí. Sí. Bueno. És una cosa, són molt, molt dolces. Són gent que te dona tot. El carinyo, el consell, amistat, companyia. La soledat se te fa més... No, jo no sé... O sea, jo tinc els meus nets, els fills de la meva filla i els del meu fill. La veritat, jo no estic desamparada. Però hi ha moltes hores al cap del dia. Moltes. Està moltes hores sola, no? Moltes. Però no és que quieras dir que te trobes sola i que ens han desamparat. Ens sentim soles perquè... tots els vells, perquè és que tenim moltes hores per estar sols. Les 8 hores que ells treballen i que menjan la gent nostra no pot estar per nosaltres. Uh-huh. Vivim quasi tots solets. Uh-huh. Perquè la gent no som com abans, que una gent entrava a la teva casa i respectava tot el que... Jo sé de companyeres mies, o sigui, velles com jo, que han entrat una xica a fregar-les i se l'han quedat i després ha terminat la noia, o sigui, la noia me refiero a la meva teta, sí. La gent gran ha terminat a un asilo i li podia dir... que és veritat i demostrar-se-lo. Perquè la gent ara, no podem, la gent gran, fiar-nos de la gent com no sé, un institut com este. Per això aquí, aquesta gent fa un treball molt bo i tindrien la gent que posar-se la mà al cor i les hores que les torben, que no saben què fer, venir a aquest agrupament i donar hores que tinguin el llibre per donar algo, aunque sigui solamente por ver a la vella i aprendre algo d'ells, que també ensenyen. I tant, perquè tenen experiència i avui en dia, i també per poder xerrar una estona i adquirir tots aquests coneixements que vostès ja tenen d'avançant, no? Clar, és aquest espai de... que és un espai de la gent gran. Que nadie sabe lo que fan hasta que no estan dintre. Clar. Pues que vinguin moltes. Que vinguin moltes. Que vinguin molts àngels. Molts àngels. Molts angelets. Molts. Conxita, és una meravella que hagi vingut avui a acompanyar-nos a aquest especial de gent gran. Les ciutats, és això que tenen, no? Que no és un poble que tothom es coneix, que un es cuida de l'altre... Això passa als pobles, en canvi la ciutat... No, perquè gent com la Maria. No n'hi ha moltes. Maria... N'hi ha moltes ja allí dintre. Llavors... Però fora del carrer
També hi ha gent que no sap d'on tirar-les i se fiquen en coses molt dolentes. Doncs que facin coses bones. Que facin Conxita, una cosa bona. Conxita i Maria, són dos dies, o sigui, dues hores a la setmana, com és? Sí, o sigui, jo vull ser voluntària. Exacte. A partir d'ara mateix, que escolto la Conxita, jo vull estar... Ai, sí, ai, sí, sí, ai, sí. Puc estar la Conxita o tinc que buscar una altra àvia? Jo m'agradaria estar amb ella. Com diu la Conxita, la Conxita és meva. La Conxita és teva, va. I la Maria també és meva. Llavors, com ho faig jo? L'Antònia Utrera, que vol ser ja, des de ja... voluntària d'una àvia. Te buscaran una de les millors velles. Bueno, un avi. O un avi, un avi. També són molt macos. Sí, també? Alguns, sí. Alguns tenen acudits molt macos. Alguns, sí. Quan los conoces, són gent molt maca també. Elles són maques, però els vells també són... També. Llavors, una cosa, jo vull ser voluntària. Sí. Què faig, Maria? Quina dedicació, quin compromís tinc com a voluntària? La gran labor d'això és que amb molt poqueta cosa, o sigui, dues hores a la setmana que vas i fas una visita a la persona gran, ja estàs fent una gran tasca. Llavors, només has de dedicar dues hores a la setmana. I on o sigui, ens hem de dirigir, per exemple? Ens hem de dirigir a Amics de la Gent Gran, sí. O sigui, ja té la seva pàgina amicsdelagentgran.organització i després té un telèfon, que és el 93-207-67-73. Fins i tot, ja, per fer-se voluntari i poder ajudar a tanta persona gran que hi ha sola, i també, fins i tot, si té algun conegut o sap d'algú que està molt sol, si tu avises a l'organització, l'organització contacta i fa arribar, diguéssim, la seva tasca. És a dir, jo la Conxita es va posar en contacte a la biblioteca amb l'organització perquè la Conxita anava molt trista a la biblioteca a buscar pel·lícules i a buscar d'això, ens van avisar i vam contactar. És molt fàcil. A més, ja dic, són solament dues hores. I tinc que passar un examen com a voluntària? Perquè, clar, jo sóc molt bona persona i molt fantàstica, però tinc que passar un examen? O... No, un examen no, perquè... Un examen no, perquè, o sigui, ser bona persona i voler estimar els altres no t'ho ensenyen. Això ho portem tots. Vull dir que només ho hem de treure. Però sí que, evidentment, es fa una selecció, perquè no, o sigui, l'organització és molt responsable i no deixa de posar una persona dins de casa d'una persona gran. Llavors, bueno, es fa una selecció perquè hi ha persona que pensa que pot ajudar els altres i a vegades no pots ajudar els altres. Perquè tu has d'estar bé per poder ajudar els altres. Val. Sí. Doncs a on tinc que adreçar-me? Pots repetir-me el telèfon, sisplau? Sí, mira, el 93-207-67-73 i després hi ha la pàgina web, diguéssim, amicsdelagentgran.organització, allà entres, tens tot tipus d'informació i és facilíssim. El que tingui aquestes dues hores, jo la demano de cor fer-lo. Val, doncs jo ara mateix... I és en cap de setmana, és dies de diari, es pot elegir o com? Sí, el bo que té és que, diguéssim, s'amolla la persona voluntària amb la persona gran. Llavors, tu vas a la casa de la persona gran i llavors cada una s'ajusta al temps. Vale. S'escolleix. Doncs jo ara mateix, quan acabi el programa... Jo te donaré ara mateix un petó tan gran que no te l'ha donat mai en la vida ningú. Estic esperant. I jo li podria fer una altra, Conxita? I tant! I ara! Mare meva, i temps és el que ens manca aquí a nosaltres en el nostre programa, però abans sí, ja sabeu que repetim el telèfon al 93-207-67-73 si voleu ser voluntaris precisament per donar companyia dues horetes a la gent gran aquí a Barcelona. I ara passem també a una altra empresa que també es dedica a la gent gran, però té una altra rama, per així dir-ho d'alguna manera. Visita avui amb nosaltres l'empresa Vitalias, G4T Group, i està aquí Carmen Palà. Carmen, molt bona tarda. Hola, bona tarda. Què tal, com estàs? Bé, i tu? Molt bé. Bueno, vosaltres. Molt bé, molt bé. Escolta'm, sé que
tracteu temes de renta vitalícia. M'agradaria que ens fessis 5 cèntims perquè tenim molt poquet temps. Què és exactament una renta vitalícia? I... Sí, nosaltres el que fem és, som especialistes en renta vitalícia i nova propietat. Sí. I això el que és ràpidament t'explicaré, perquè tenim poc temps, és que la persona gran pugui viure a casa seva i fer del seu pis un líquid. O sigui, ells tota la vida han estat estalviant per comprar aquell pis, sí, i ha arribat el moment que tenen una pensió molt baixeta i llavors aquell pis el que fan és revertir-lo amb diners, cobrant una pensió de per vida a través del valor vivenda. Ah, d'acord. Vale? El que fa és una valoració de la vivenda i segons valoració de la vivenda i l'edat, doncs una renta de per vida. Vale. Llavors, quins serien els requisits, per exemple, per fer això? Requisits, sobretot important ser gran i ser sobretot més gran de 70 anys. A partir de 70 anys, més que res que tens fiscalment és molt interessant i a més els números ja comencen a sortir bé. Hi ha molta gent que està vivint en precari, amb unes pensions baixíssimes, en canvi té un pis. Hi ha molta gent que fa rentes vitalícies amb fills, sense fills, més grans, més joves, de 70, de 80, de 90, amb una pensió... Clar, tot això depèn del nivell social o nivell econòmic que has viscut tu, no? Sí. Però, clar, una persona amb 350 euros és complicat de viure, no? I tant. És molt complicat. I d'aquesta manera, doncs, escolta, doncs, si pots cobrar 1.000 euros més al mes, doncs... Sí, és un gran... És meravellós, no? I la gent a partir d'aquell moment viu una altra vida. Comença a gaudir de la vida, cosa que no estàvem fent fins en aquell moment. Uh-huh. On s'han d'adreçar per tenir una miqueta més d'informació? Bueno, a Vitàlies, que estem a Rambla Catalunya 98, uh-huh, i el telèfon és el 93, sí, 218, uh-huh, 2654. Molt bé, 93, 218, 26, 54, sí, a Rambla de Catalunya, i allí, per exemple, les persones van, s'informen i ja els informeu vosaltres una miqueta com es pot accedir i com ho poden fer. Sí, bueno, el més interessant és que truquessin i demanessin hora. Nosaltres tant podem vindre al despatx com ens desplacem. Entenem que la gent gran és complicat arribar al despatx. Hi ha gent que viu més lluny, més a prop. La persona que està al costat, vale, però la gent que viu a Nou Barris o viu a Sarrià o viu a Barceloneta, pues, i és gran, pues, és complicat moure's. Uh-huh. O bueno, a Badalona o a Santa Coloma, diferentment. O al Bon Pastor. O al Bon Pastor. Sempre se lo deixen. Ai, tant. Ah, molt bé. Llavors, a l'àrea d'actuació, diguem-ne que és aquí a Barcelona o no, no, a tota Espanya. Llocs? Nosaltres estem a tota Espanya. A tota Espanya estem. Sí, sí, sí. Molt bé. El que passa és que, com que estem parlant aquí amb una cadena, doncs, que esteu aquí a Catalunya, doncs parlem, sí, com a Girona, com a Tarragona, com a Lleida, indiferentment. Ah. Doncs nosaltres ho hem de deixar aquí. Són les 5:00 de la tarda i que ràpid que passa l'hora, que ràpid increïble, que passa el temps. Increïble i fascinant el dia d'avui, també. La veritat és que sí. Ja saben que demà els esperem, a partir de les 4 de la tarda. On anem demà? Estem a Sagrada Família, a la Biblioteca Sagrada Família, carrer Provença 480. Tenim els diables de Sagrada Família i sí, tenim els castellers de Sagrada Família també. L'eix comercial de Sagrada Família també vindrà a explicar-nos les seves coses. O sigui, sí, demà un dia fantàstic també. També un dia de molts continguts i de moltíssimes coses i d'aquestes entrevistes tan xules que almenys així donem una miqueta de visibilitat amb el programa de ràdio, però que també cal dir que ho podran trobar a la revista Celobert. Ens encanta aquest Ràdio Celobert, recent nascuda, i tenim aquí el tècnic que ens ajuda, bueno... El Jordi, digues tu, el Jordi. I tant que sí, el Jordi és una meravella, la veritat sí, és que sí. Moltíssimes gràcies, Jordi, al control tècnic. Antònia, ens acomiadem ja fins demà. A tots vosaltres, moltíssimes gràcies per venir gràcies i compartir aquest segon programa. Senyora Conxita, encantada de conèixer-la. Quan vulgueu, a totes, ja sabem. A la Maria i jo sempre estarem disposats. Molt bé, ja saben vostès, demà els esperem a partir de les 4 de la tarda en els exteriors a la Biblioteca de la Sagrada Família. Fins aleshores, que vagi molt bé i siguem feliços. Fins demà. Fins demà. Balla amb mi, balla com una lluna a l'aigua. Vine a buscar, vine a robar-me l'aire. Vine aquí, balla amb mi, balla...